Cagarneres, esta Pepa Granota avui va fer una tarta de formatge en soles 5 ingredients, molt facileta de fer. Els ingredients són els següents: 100 grams de sucre, 150 grams de formatge de crema, 3 ous, 150 grams de formatge en un poquet de trufa i 200 grams de nata. Ja veureu lo facilet que és de fer. Si no la feu en casa és perquè no voleu. Agarrem així, ho fiquem tot així dins, mireu que fàcil que és sols ficar-ho així dins tot. La complicació, 0, però 0, Agarrem, fiquem la licuadora esta i li donem a tota potència, mireu. Ara hi ha tota potència. 1 minuto y 37 segundos más tarde. Agarrem ho tragam, així. I ho fiquem així dins. Mireu lo fàcil que és. I ja està. Ara agarrem un truquet de matxadonares perquè no se creme tant dins del forn, que no sigui tan cremat. La tapeu un poquet amb paper de plata. I ja està. Ara, al forn, a 180 graus, precalentat, se fica dins. Jo la vaig tindre mitja hora, a 180 graus. Si la voleu que estigui més quallada, doncs un poc més. Si voleu que estigui menys quallada, doncs un poc menys, però si és així de fàcil. A veure, ens esperem ahí mitja horeta i a veure com és. Pues res, ara ja han passat 35 minuts, la vam aguantar 5 minuts més, i a part, faltant 10 minuts, he llevat el paper de plata perquè agarrara un poc de coloreta. Anem a treure-la i a veure com està. Veieu? No sé si podeu apreciar-ho, com se maneja, i res. Ara n'hi ha que esperar-se un poquetet perquè se xele i ficar-la a la nevera 2 horetes aixina i provarem a veure com ha eixit. 2 horas después. Se desfà quan la talles i anem a veure com ha eixit això. Mireu lo cremosa que ha eixit i ara el més important provar-ho. Ha estat 35 minuts en el forn. Està molt bona. Està cremosa. I m'agrada així, no m'agrada que se desparrame tota per ahí. Quan entra a la boca se desfà, sabor a formatge com toca i al final un regustet a trufa. No m'agrada ficar-li Filadèlfia, perquè Filadèlfia no té gust a res. A mi m'agrada ficar-li un formatge en crema i després altre formatge que tingui un poc de trufa, que tingui una coseta, per donar-li un toc. Està molt bona. No està ni a punt mig, ni massa feta, ni poquet feta. Per mi aquest terme mig és l'ideal i sobretot no li fiqueu molt de sucre. Si li fiqueu molt de sucre se queda massa empalagosa. És una llàstima que no la proveu. I sobretot, subscriveu-vos al canal, doneu-li like i comenteu el vídeo. Si vosaltres m'ajudeu a plegar a 1.000 subscriptors i 4.000 hores, 4 persones, els invitaré a un almorzar. Així que no oblideu de subscriure's i donar like i que us hagi agradat el vídeo. Adeu!